territoris quan el problema el tenen les empreses. I si l'altra cosa és a dir, que els traiem d'aquí, els portem a no sé on, i allà desapareixeran, els curaran, els disminuirem de radioactivitat o el que sigui, dius, bueno, tindria un sentit. Però treure el problema d'un lloc per centralitzar-lo en un altre i salvar-los la papeleta a les elèctriques, doncs a mi no em sembla molt èpic. I aquí hi hauria després tot un altre plantejament que no hi entrarem ara, que és de, diguéssim, la injustícia social i econòmica que representa que una part important de les despeses de la indústria nuclear la paguem sempre públicament, com és el desmantellament d'una central nuclear, com és la gestió dels residus radioactius i com va ser una part de la construcció d'uns 700.000 milions de les antigues pessetes que es van pagar per la mal anomenada moratòria nuclear. I penso que és un tema que ha de quedar clar. El problema és un problema d'empreses i no és un problema del territori ni de la ciutadania. És el que volen fer, que nosaltres ara ens fem responsables d'un problema del qual no m'ho beneficiem, diguéssim, que són aquestes elèctriques amb 600.000 euros cada dia que guanyen net per cada una d'aquestes centrals nuclears. Bueno, si no hi ha cap més qüestió, doncs anem per finalitzada aquesta roda de premsa i emplacem a tothom el proper dimecres 20 de gener a les 8 de la tarda, o tardet i a nit, a la Llanterna, a Móra d'Ebre. Moltes gràcies.